El pavelló de la República. El 1937, la situació política internacional es trobava en un moment de ruptura. Davant del rearmament alemany i l'expansió d'Etiòpia, les democràcies burgeses europees assistien inertes a la tragèdia espanyola amb la farsa de la no intervenció. En aquest context, a París s'obria una exposició internacional dedicada, com sempre, al treball, al progrés i a la pau. El pavelló de la República Espanyola, construït, per cert, acolliria un mural enorme que es va encarregar a Picasso, en el qual podria expressar els seus sentiments respecte a la Guerra d'Espanya. Però el 26 d'abril de 1937, 43 bombarders i caces alemanys de la Legió Còndor van destruir la ciutat basca de Gernika, capital històrica del País Basc i símbol dels seus furs. Bombardejada i incendiada, els avions van arrasar amb les seves metralladores la gent que, terroritzada, fugia de la ciutat. Picasso va decidir que la seva obra seria la resposta a l'atrocitat d'aquell genocidi. És per això que el quadre de Guernica és un acte polític, un atac explícit al militarisme i una denúncia a la indiferència de la democràcia burgesa. Gràcies a les fotografies que va realitzar Dora Maar, set del conjunt i un altre d'un fragment, podem seguir els canvis dràstics que Picasso anirà introduint, des de la primera, dramàtica i epopeica, grandiloquent i retòrica, fins a la supressió del braç al puny del qual estrenyia un feix d'espigues, o el canvi al cap del cavall disposat primer cap a baix. Composició i iconografia. No descriu ni presenta un fet, no pretén denunciar un assassinat i suscitar indignació i pietat. Vol mostrar la tragèdia en la consciència del món civilitzat i obligar-lo a jutjar i a decidir. I ho fa utilitzant l'esquelet compositiu del quadre històric clàssic. La composició està distribuïda a la manera d'un tríptic que presideix l'ull de la nit amb la seva pupil·la, convertida en bombeta elèctrica, situat sobre el vèrtex dels quatre triangles compositius del quadre. L'estructura podria ser la d'un Rafael o un Possim, ja que hi ha simetria, com ens mostra l'eix mig de la paret blanca i també els pilars verticals del toro de l'esquerra i la figura amb els braços aixecats de la dreta. Perspectiva. Com s'observen les figures dels caiguts del primer terme, o en els plans del fons o en el bisellat de la finestra. Gradació de valors. Com manifesta l'alternança dels plans blancs, negres i grisos. I ritme creixent des de l'accent oratori del caigut que estreny l'espasa fins al crit del cavall. Però, a l'ordre clàssic, li superposa una descomposició cubista. La desintegració del llenguatge tradicional de la pintura reforça la seva visió fragmentada, violenta i destructora. En la versió definitiva, veiem sobre l'empedrat d'un carrer desolat i a la claror d'una bombeta que les bombes han respectat una escena terrible. Un ésser humà trossejat, amb els ulls oberts, el gest de cridar i la mà crispada d'indignació que agafa amb el puny de l'altre braç seccionat una espasa trencada, d'on neix una flor. Un cavall amb el ventre travessat per una llança, víctima innocent o botxí del poble. Un toro impassible que ens observa, movent la cua, a sobre d'una dona que plora la mort del seu fill. Tots criden d'odi, inclòs els animals. Hi ha la dona desesperada que surt a la finestra il·luminant-se amb un quinqué. La dona que quasi s'arrossega, fugint, mirant al cel dels avions assassins. O la dona que clama al cel, amb els braços amunts davant de la casa en flames. Símbols i interpretacions. Mitjançant metamorfosi, Picasso converteix cada figura en un símbol. No hi ha un sol personatge que, en sentit estricte, es pugui considerar representació de l'home real,
ja que allò que jau al terra és una estàtua d'home, el símbol de l'ideal agredit i destruït. Es tracta de l'única figura masculina del quadre, que podria representar un milicià de la República. Però si falta la realitat de l'home, es multiplica en canvi per 4 la dona en 4 símbols diferents. El de l'agressió psíquica, la mare, traspassada de dolor pel nen assassinat. El de l'agressió física, la dona que l'habita en flames. El de l'eros i la fecunditat agredits, la gràvida dona que, amb el genoll al terra, el seu sexe a la vista i els pits despullats, mira cap amunt. El de la feminitat alliberadora, la dona que empunya el símbol de la llum domèstica que contraposa la llum tecnològica i el cavall. Les cases en flames cremen en un interior que fins i tot té una taula, símbol de l'agressió a la intimitat. El llum elèctric, símbol de la tecnologia moderna, filla de la mateixa ciència que ha construït els avions i les bombes. El toro de l'esquerra de la composició és una doble realitat simbòlica i metafòrica. El toro ibèric, gran tòtem d'Espanya, i el mateix artista, que així li agradava autorretratar-se, té la seva mirada posada en l'espectador. El cavall pot ser la imatge de l'Espanya feixista, que trepitja el guerrer, o un símbol de dolor i agonia, víctima passiva de les corrides de toros. Totes les interpretacions poden ser factibles, ja que Picasso vol expressar la disgregació del món víctima dels horrors de la guerra, i per això se serveix d'ambivalències. Així, al costat del cap del caigut hi ha una ferradura, signe de sort, i per sobre de l'espasa creix una flor. Significats. Les cares obeeixen a l'estil cubista que solapa les distincions entre perfils i frontals i permet a l'artista reagrupar els trets al seu gust. L'angoixa reflectida al rostre de la dona que sosté el nen mort resulta especialment commovedora. Potser pel contrast d'estil entre la cara de la mare i la representació més convencional de la criatura. Aquesta figura, que composa un tipus de pietat, i les dones que contemplen el cavall ferit amb por i llàstima apunten certes semblances amb l'iconografia tradicional de la crucifixió i el davallament. La figura de la dreta aixeca els braços com si volgués impedir la caiguda de les bombes. La seva postura recorda la del personatge central dels afusellaments del 3 de maig de Goya. Tota l'obra és un gran crit suspès. Des del renill del cavall fins al crit de la dona que mira al cel, passant pel bram ferotge del toro o el terrible gemec de la mare. Enmig d'aquest atroç xivarri, el silenci de la flor que brolla al costat de l'espasa del guerrer convida a l'esperança. Del bombardeig de la vila de Guernica no li ha quedat a aquest quadre res més que el títol. El fet bèl·lic del genocidi només va ser el punt de partida per a pintar quelcom intel·lectualment transcendental. No hi ha indicacions de temps ni de lloc. Per aquesta raó, està fora de la història. El que succeeix a la pintura li succeeix a tota la humanitat i prediu el que succeirà a Berlín, Londres, Hiroshima, Nagasaki. La història ja no és catarsi, és terror.